de les 70 activitats, la veritat és que com dia així presentem una agenda cultural que és verdaderament fantàstica, en la que podem comprovar que aquestes 70 activitats estan incloses pues, de lo més variat, com dia des d'activitats musicals, activitats escèniques, orquestra, teatre, teatre de carrer, en fi, estem segurs que tots els que s'arriben a Peñíscola no només en estiu, sinó del que va de març a octubre, podran gaudir d'una magnífica activitat complementària cultural al que ofereix.